Benvingudes, benvinguts. Aquesta animació d'aquest Walk Cycle o cicle de caminar és l'objectiu d'aquesta segona sèrie, d'aquesta tercera sèrie de tutorials, aquest tercer tutorial que es dividirà en 5 capítols, i per fer aquest Walk Cycle utilitzarem aquest personatge, aquest robot, creat en qualsevol programa d'il·lustració vectorial, amb el qual haurem separat cadascuna de les parts en diferents PNGs. Finalment, un cop l'haguem composat i haguem fet un petit rig, un esquelet de fons, el que farem és animar-lo en base a aquesta animació de referència, aquest esbós d'animació. Si obrim Blender, amb el seu mode Workflow d'animació 2D, el primer que farem és, aprofitant que està plenament implementat, usarem el català com a llenguatge de treball. Ens en anem a l'interfície, cliquem català i veurem que ja se'ns ha aplicat gran part de la nostra interfície. En segon lloc, el que faré és activar aquest add-on, un afegitó de codi que es diu Screen Cascades, que us permetrà en aquesta part inferior esquerra veure en tot moment els shortcuts de teclat que faig servir per fer aquest tutorial. En tercer lloc, ja ens anem a la finestreta, en aquest cas en català s'ha traduït com a agressió, una traducció una mica forçada des del meu punt de vista, i definirem un llenç quadrat de 512 per 512 píxels i una animació d'una mica menys d'un segon, de 25 frames a 30 fotogrames per segon. Si ens fixem aquí a la part inferior, ja tindríem aquesta petita porció de temps, que si cliquem l'espai veurem que són aquests 25 frames. En tercer lloc, ja el que farem és importar aquests PNGs d'aquest robot junt amb la imatge de referència. Per tant, ens anirem a document, importar, imatges com a plans, i el primer que farem és buscar aquestes imatges a la nostra carpeta on les tinguem i les importarem totes. Amb els settings d'importació únicament el que definirem és que els paràmetres del PNG, a veure, paràmetres de la textura, que l'alfa sigui premultiplicat. Això ens evitarà que ens faci com un ratejat al voltant del perfil de transparència del PNG, i els punts per unitat de Blender clicarem en aquesta opció per tal que ens importi dimensionalment de forma correcta aquests PNGs. Els importem i veurem que ja els tenim en aquesta part d'aquí, i el que farem, amb tots seleccionats i amb la tecla S d'escalar, els escalarem, posarem el cursor en aquest punt, els escalarem un altre cop, premarem la tecla S, la G per moure, un altre cop S, i el que mirarem, amb tots seleccionats, molt important, per tal que se'ns escalin proporcionalment, serà que tinguem la composició d'aquest robot al centre del nostre llenç. Seguidament el que farem és organitzar una mica tots aquests elements. En aquesta col·lecció l'anomenarem robot. Crearem una altra col·lecció, en aquest que es digui imatge de referència. Per exemple, robot ref, que hi col·locarem aquesta imatge de referència a dintre i posarem aproximadament en aquesta... perfecte. En aquest ordre, primer que hi hagi la col·lecció del robot i després la col·lecció d'imatge de referència. En principi, aquesta imatge, el que farem també, perdoneu, abans de tot, és activar un altre filtre, que és el de la seleccionabilitat, en aquest cas aquesta fletxeta, que ens permetrà fer que una imatge sigui o no sigui seleccionable a la nostra interfície.
El que farem tot seguit és, ja que aquesta imatge de referència només la farem servir un cop comencem a animar el nostre robot, el que farem és desactivar-la a la vista i a la selecció també, i el que farem ara, a partir d'aquesta imatge de referència del robot, que en aquest cas es diu robot, canviarem el nom, doble clic, robot, posarem ref. Aquesta imatge l'utilitzarem com a referència per anar muntant cadascuna de les parts al lloc diguéssim que li correspondria. Aquesta imatge farem que no sigui seleccionable però que sí sigui visible i el que farem tot seguit és posar ja totes aquestes parts del robot a la seva posició correcta. En aquest cas seleccionaríem aquesta part, amb la lletra G la mouríem, veurem que ens queda com al darrere i aquí el que farem es tracta d'un exercici d'animació 2D, però els plans han d'estar una mica més endavant o una mica més enrere cadascun dels PNGs en funció del que ens interessi a l'hora de composar i animar aquest personatge. Per tant, el que farem és ens anirem a aquesta part superior esquerra i el que farem és duplicar la nostra àrea de treball i intentarem mirar de manera lateral aquest pla, aquesta espècie de, diguéssim, seria com el nostre àrea de treball 2D, però que podríem posar un o altre element a davant o al darrere. Per fer-ho, miraríem això de forma lateral, ens anem aquí, premem la lletra 3 i veurem que en aquest cas tindríem aquest pla vist des de l'eix X. El que farem és agafar el nostre robot de referència, el deixaríem tal qual i el que faríem és avançar una mica aquest cap. Si el seleccionem, aquí posarem que es vegi amb una vista de wireframe, perquè si no, no es veurà la resta d'elements. I el que farem en aquest cas és, si cliquem al botonet de moure, el mourem una mica a la línia de la càmera. Això ho podem fer numèricament, en aquest cas podríem fer-ho 0.01, ho mouríem molt poc en l'eix, bueno, en aquest cas, perdoneu, no seria en l'eix X, seria en l'eix Y, 0.1, tindríem una mica mogut aquest cap en l'eix X, però hauria de ser negatiu. Menys 0.01. En aquest punt veiem ja que el tenim ben situat a davant i un cop el tenim a davant el mouríem aproximadament a la seva posició correcta. Faríem el mateix amb la mandíbula, en aquest cas li posaríem menys 0.02, ja que està una mica més endavant del cap. Perfecte. Si desactivem el cap, a la visió veurem on va exactament la mandíbula. Tornem a activar el cap. El chest, en aquest cas, posem els noms en anglès, és un tutorial de Blender en català, però posem els noms en anglès, ja que és interessant, normalment els equips d'animació o equips artístics d'una empresa de videojocs que pugui treballar on-site o telemàtic o de forma a distància, hi ha gent de molt diversa procedència i usaríem una nomenclatura en anglès com a idioma intermig per tal que tots ens puguem entendre. En aquest cas, el chest el posaríem el podem posar a menys 0.01 també. 0.01, perfecte, acabaríem de moure. Vale. I aniríem a composar ja, en aquest cas, la cama. Vale.
menys 0.02, una mica més endavant que el chest. Vale, perfecte. Desactivem la visió del chest. Veiem que la cama està correctament col·locada. Sí. El que no està tan ben col·locat és el chest. Anem a veure... El ficaríem una mica més a l'esquerra. G... Vale, més o menys més correcte. La part inferior de la cama la posaríem aquí. En aquest cas la podríem posar, si està a menys 0.02, aquesta la podríem posar a menys 0.01. Vale. En aquest cas l'hem anomenat lower leg. Amaguem l'anterior. Vale. A veure... Sí, més o menys estaria bé. Vale, upper leg. Posaríem el peu, seleccionem, amb la G movem. I aquesta estaria a menys 0.01. Aquest el podem posar a menys 0.02. O sigui, estaria un palet més endavant que aquesta cama. M'explico, Aquestes són les posicions, i si us fixeu, vist des del lateral, tindríem com aquest seria com, imagineu-vos que és un retallable, aquest el tindríem a la part inferior, a la part més endavant de la capa més endavant, aquest estaria en una capa intermitja i la imatge de referència estaria una mica més endarrere. Mirem aquest peu, potser l'hauríem de baixar una mica. G, Z... G, Z... Vale, més o menys, tampoc té que estar... Vinga, exacte. I ja aniríem a muntar, en aquest cas, el braç. En aquest cas el posaria a menys 0.02. Miraríem de que estigués exactament aquí. El que els podríem ficar és tots una mica més endavant. Per tant, aquest a menys 0.02, aquest a menys 0.03, i el peu a menys 0.04, i els braços farem el mateix. Menys 0.02, a veure si està bé aquest braç, sí, més o menys. Potser una mica més cap aquí, a veure... Vale. Aquest el movem aquí. Menys 0.03. Perfecte. El mouríem aproximadament que estigués aquí, a veure... Una mica més avall. Vale, ja estaria bé. Aproximadament, I només ens faltaria ja la nostra mà. Menys 0.04.
Vale, aproximadament ok. I ens faltaria el dit, en aquest cas l'hem anomenat finger, i el posaríem, aquest sí que el posaríem una mica més enrere, menys 0.03. Menys 0.03, que quedi com a darrere de la mà. Vale. Perfecte. El que farem ara és comprovar si tenim tots els elements col·locats. Si desactivem aquesta robot ref i anem desactivant les parts, veurem que efectivament tenim el nostre personatge muntat. I l'únic que farem en aquest cas és duplicar el braç, aquest braç i aquesta cama, donar-los una mica de desfase pel que fa a posició i renombrar-los. Per fer-ho, en aquest cas el que farem és fer com diferents subcol·leccions. Aquí farem una subcol·lecció que es digui Robot Ref. En farem una altra que es digui... No, aquí dintre no. Robot... Posarem aquí chest. En farem una altra que es digui Robot L leg. Una altra que es digui... No. A aquest nivell... Robot R leg. Ho separarem els noms per anar bé amb underscores, amb guionets baixos, per tenir-ho tot una mica més clar. Vale. Farem una altra que es digui Robot L pels braços dret i esquerre. I ja estaria. En principi, sí, tindríem això. Aquesta, per tant, aquesta col·lecció la podríem borrar. I comencem a situar les imatges al seu lloc. En aquest cas, la imatge de referència la posarem aquí. Robot Ref. Aquí dalt. Vale, perfecte. Vale. El chest, en aquest cas, només contindria aquest element. La L leg contindria el peu, la upper leg i la lower leg. L, perfecte. El head contindria el mouse i el cap. Ens hem descuidat de fer el head, perdoneu. Aquí faríem robot. Head. I aquests 4 elements els posaríem al nostre braç esquerre, en aquest cas. Mega important la nomenclatura i l'organització, sobretot en un treball com aquest, d'aquest cas de rigging i animació. Seguidament el que farem és seleccionar aquestes capes i copiar-les i a dintre de la carpeta de RLEG enganxar-les. En aquest cas
renombrarem tots els elements que siguin amb la R i traurem el 0, 1. I el mateix en aquest punt. En aquest cas seleccionarem tots aquests elements d'aquest braç i el que farem és donar-los una mica de desfase, en aquest cas, i manualment el visor lateral, si ens fixem, estan al mateix nivell, estarien per davant del chest. El que farem és, en aquest visor lateral, posar-los aproximadament proporcionalment al darrere. I aquí tindríem, si ens hi fixem i amaguem la mà, tot el sistema del braç esquerre, veurem que aquí tenim el braç dret. Aquí hi ha un petit... perdoneu, això és la leg. Posaríem a la arm. Perfecte. I aquí tindríem la L arm i aquí la L leg. Se'ns està duplicant la imatge de referència, l'hem de desactivar. Vale, perfecte. Aquí tenim el braç esquerre i el braç dret, perdoneu, i aquí tenim el braç esquerre. El mateix farem amb la cama. En aquest cas ens en anem a la nostra L leg, seleccionem aquests elements, botó dret, copiar, ens en anem a la nostra cama dreta, entrem a dintre la carpeta i els enganxem a dintre. En aquest cas farem el mateix. Amb l'eina de moure els mourem un palet a la dreta, molt poc. A la part lateral els desfassarem una mica, de forma que quedin efectivament a la part dreta del nostre personatge, imaginàriament dreta. Imagineu-vos que això són totes les parts del retallable. En aquest cas és... algú podria dir que estem fent animació 3D, però no és així, perquè estem fent una animació que només ens fixem amb el pla frontal. Tot seria el mateix que dir que l'animació tradicional feta amb un full sota l'altre és 3D, perquè hi ha un full que està més endavant i l'altre que està més endarrere. Estem parlant clarament d'animació 2D, des del meu punt de vista, evidentment. I el que farem finalment és renombrar, tal com hem fet el braç, renombrarem cadascuna de les parts d'aquesta cama dreta, posant-li la R de right leg. Un tutorial de Blender en català, però la nomenclatura la fem en anglès per tal de que sigui entendible per la resta de membres de l'equip. Ja tindríem, doncs, tots els elements que hem importat organitzats. Tenim aquí els nostres elements del nostre robot, que els podem desactivar tots. Tenim la nostra referència d'aquest robot ja muntat, que la farem servir com a referència. I tenim les diferents parts, el tòrax, el cap, la mà dreta, el braç dret o el braç esquerre, la cama dreta i la cama esquerra. En el següent vídeo el que començarem a fer ja és posar un esquelet a sota d'aquest robot per tal de vincular-hi aquests PNGs i poder animar aquest esquelet per fer el walk cycle, en aquest cas que hem presentat al principi de l'exercici.